bé, doncs anem a reprendre la jornada amb una molt prometedora taula d'experiències que l'hem titulat Cap a la reducció i reaprofitament, la gestió sostenible dels recursos hídrics, iniciatives impulsades pel sector turístic. I crec que això és molt rellevant, no? Posar exemples de bones pràctiques i reflexionar sobre el que el propi sector pot fer i de fet està començant a fer o ja fa temps que està fent. I per tant és una mica el passar a l'acció i crec que es donarà per molt i l'acte el conduirà i el presentarà l'Albert Folch, el qual convido a pujar a la taula. Gràcies, Albert. Bé, moltes gràcies, Carles. Si em voleu acompanyar ja els ponents d'aquesta taula. Com deia el Carles, es titula aquesta taula d'experiències. Hem començat amb un matí amb ponències Mar i aquest diàleg molt enriquidor per ubicar-nos a nivell teòric, científic i també hi havia missatges al final de la meteoròloga que ens deia el canvi depèn de tots nosaltres, de com el fem i com l'escalem des de cadascú a casa seva. I també aquí el sector turístic què pot fer per lluitar contra o gestionar millor aquest recurs. I per això anem a conèixer tres experiències. De moment m'acompanyen la Laura Pérez i la Maria Àngels Marí i el Gerard Bofill està arribant, ens ha avisat que arribarà en 5 minuts. I sense més dilació anem a presentar la primera ponent, que és la Laura Pérez. És coordinadora responsable de Medi Ambient i delegada de protecció de dades de Samba Hotels. Ha vingut de Lloret expressament per explicar-nos el seu cas. Com dèiem, coordina el Medi Ambient a Samba Hotels, està formada en administració i s'ha especialitzat en l'àmbit de la sostenibilitat i el medi ambient, així com en auditories internes i externes. L'hotel Samba és a Lloret, com dèiem. Ha estat el primer hotel d'Europa en obtenir conjuntament les certificacions ISO 14.001 i l'EMAS, el distintiu de qualitat mediambiental i el segell Bioscop. Des de fa més de 25 anys que l'establiment treballa amb una política sostenible i que mostra el seu compromís amb el medi ambient. Actualment compta amb un innovador sistema de reutilització d'aigües residuals que permet recollir i tractar les aigües grises de les habitacions. Gràcies a aquesta mesura ha aconseguit estalviar 260 milions de litres d'aigua, Déu-n'hi-do, i així com també per la implementació d'altres mesures com la utilització de reductors a les aixetes o la col·laboració de diferents projectes amb l'ICRA, l'Institut Català de Recerca de l'Aigua, entre d'altres. Doncs, Laura, sisplau, si ens vols explicar com ho heu fet, si vols, o com prefereixis, sí. Com prefereixis, si vols des de l'atril o aquí sou, com et vegi millor. Sí? Vale. Em poseu la presentació, sisplau? Bueno, doncs crec que em toca la part més difícil de presentar si és veritat que el sector turístic és un sector on pugui ser sostenible i sobretot la part de l'aigua. Doncs espero que quan acabi la meva presentació us pugui demostrar que això és factible, que és possible i que és una de les coses amb les que ja hem parlat i hem dit s'ha de començar a treballar perquè som els que més o quasi més impacte podem ocasionar en aquest àmbit. Us presento a l'Hotel Samba. L'Hotel Samba està situat a la Costa Brava, tenim 434 habitacions i estem especialitzats en turisme familiar, esportiu i sostenible. La nostra història remunta al 1972, quan se va inaugurar l'hotel, i 25 anys després, quan ja estava posat en marxa l'hotel i vam pensar que era un moment per poder començar a rehabilitar-lo, perquè ja eren 25 anys d'història, doncs en aquell moment vam pensar que era un bon moment per poder començar a ser sostenibles, tot i que aquella paraula llavors ni s'havia posat al Wikipedia. En aquell moment vam participar en diversos projectes i vam pensar de quina manera podíem ser sostenibles. Evidentment, en aquell moment no es pensava en la paraula sostenibilitat, però sí en la part econòmica, que era la que al final donava resultats dintre de l'empresa. Això va comportar que amb aquella primera iniciativa i presentant un projecte que va ser el d'aigües grises precisament, es poguéssim certificar en EMAS i en ISO 14.001 i posteriorment hem lograt més certificacions com han sigut a través del Green Tools. És una aplicació que ens va subministrar a través de l'Ajuntament de Lloret de Mar i ens ha atorgat un ecosistema basat en la ISO 14.021 i ens proporciona o ens ajuda dintre del sistema de gestió ambiental que tenim implantat a donar noves mesures o implantar mesures que no havien implantat encara. Posteriorment, l'any passat, ens van certificar també a Bioscop. És una altra eina de sostenibilitat amb la que t'ajuda a millorar i també a implantar sistemes que no controlaves o tenies en descontrol. I el 2002 també van aconseguir l'etiqueta de garantia de qualitat ambiental. En tots aquests anys, per poder aconseguir uns bons objectius, hem hagut d'implantar diverses accions i encara que no van molt relacionades o no van molt dirigides amb el tema d'aigua, crec que tot és important. És important perquè d'alguna manera tot està relacionat i com abans ho ha explicat la Gemma en la seva entrevista, veiem que no solament ens hem d'enfocar en un tema en concret, que per exemple en aquest moment és el tema de l'aigua perquè hi ha una crisi, hi ha una necessitat, sinó que va tot lligat. I llavors per aquest motiu hem començat a implantar aquest any una habitació que es diu l'habitació ecosostenible. Aquí és on voldria discutir el tema que hem parlat abans, que hem de començar a castigar la gent perquè pugui ser més sostenible o perquè pugui tenir constància o evidència que no ha de fer un mal ús del que està tractant. I nosaltres creiem que no és la manera, creiem que el millor que hi ha perquè una persona, i sobretot quan una persona ve a un hotel que ve a disfrutar i a passar-s'ho bé, pugui ser conscient de la seva acció o el seu impacte dintre de l'hotel, no és castigar-la, perquè si jo castigo el meu client sempre hi haurà un altre hotel que no prengui aquesta acció i el client prefereix anar-se a un hotel on no el castiguen. Llavors nosaltres vam pensar que el millor era gratificar el client i gratificar el client era explicar-li en base, quan el client arriba, explicar-li on ve, qui som. Som un hotel, que som un hotel sostenible, explicar una mica la història i llavors demanar-li que si ens podria ajudar a contribuir amb tot aquest sistema d'accions que prenem, i un d'ells és que la seva part dintre de l'estança ajudar a estar dintre d'una habitació ecosostenible. La reserva és la mateixa, el client no modifica res de la seva reserva ni modifica el preu que ha pagat, però en conseqüència l'hotel com a gratificació oferim una consumició, res més. Al principi tot això ens pensaven que era una locura, perquè clar, és el que hem parlat, el client ve a un hotel i ve a disfrutar. I disfrutar sembla que està lligat a desperfilar i tirar de recursos i tot és gratis, perquè jo ho he pagat, òbviament, i no és així. Ens ha sorprès, perquè realment portem 6 mesos amb aquest projecte i portem més de 3.000 habitacions venudes d'aquesta manera. De fet, no s'ha venut com a habitació ecosostenible, sinó que el client, a l'arribar a l'hotel, ha tingut la possibilitat d'elegir que volia estar en aquest tipus d'habitació. Amb aquest tipus d'habitació, què és el que es pot aconseguir? Doncs un estalvi d'aigua, un estalvi d'energia, estalvi de productes de neteja i el temps que la dona de pisos està fent aquella habitació. Són 20 minuts que estem estalviant de llum, 20 minuts que estem estalviant dels productes de neteja, de l'aigua que fa servir. No tinc dades comparatives de dades reals perquè és una cosa novedosa que fa 6 mesos que hem posat en marxa i esperarem un any natural per tenir dades i poder saber l'impacte que de veritat està tinguent dintre de l'hotel. Una altra acció que hem implementat ara i que suposo que quasi tothom ja ho està fent són les plaques fotovoltaiques, que també en disposem d'una aplicació on ens marca el consum per hores, el consum mensual, quin estalvi hem tingut i quin reaprofitament estem traient d'aquestes plaques. I envers el malbaratament alimentari, que és un altre dels temes que crec que també és d'impacte, perquè, com tots sabeu, hi ha un problema al món, que és de fam, i els hotels són els que també fem un major impacte en aquest sector. Llavors, hem creat un menú, un bufet, amb el que fem servir plats individuals, unes monodosis, en comptes de fer servir el micro. I l'interruptor. És que sembla que siguis ara. És que hi havia moments que semblava que sí, moments que semblava que no. Doncs hem creat un bufet amb unes porcions individuals, un plat monodosis, hem eliminat les safates, amb aquest plat que hem aconseguit que el client, quan va al bufet, no agafi la massificació de menjar, perquè sabeu tots que a vegades no mengem per la gana, sinó per la vista, i al final el plat acaba a les escombraries. En conseqüència, vam mesurar durant una setmana què és el que es tirava d'orgànic i, sorprenentment, eren 1.500 quilos d'orgànic a la setmana. Poder ser un content per client no sembla tan desmesurat, però en conseqüència en són 1.000 quilos d'orgànic llançats a la bessura. Amb aquest sistema hem guanyat, hem reduït, perquè hem passat de 1.500 a uns 700 escaix i creiem que és una bona dada, però tot i així hem incorporat l'aplicació de ToGoodToGo, que és per donar una segona vida a aquest menjar que el client no ha tocat perquè hem fet servir aquest tipus de bufet i que aquest menjar es pot fer i es pot servir dintre d'una aplicació que les persones del voltant pot entrar, pot demanar un menú i nosaltres pengem els menús que tenim aquell dia disponibles. El menú ha de tenir un preu de 15 € i realment el que s'està pagant són 4,99 €. Vull dir, tu estàs donant una qualitat i que realment és a un preu de reduït, però en conseqüència nosaltres reduïm aquest menjar que al final acabàvem llençant i que no treien de bona fe. Envers això també toquem la part de reciclatge. Estem treballant conjuntament a EMAS, fa poc hem acabat un projecte amb el que ens han ajudat a reduir tota la part de monodosis de marmelades, de Nutella, de ketchup i demés. Amb això hem reduït l'impacte de residu i apliquem nous punts on podem recollir aquesta recollida de residus selectius. Amb el tema de llum, com continuant, hem canviat bombetes, hem seccionat tot el tema de comptadors per tenir a controlar què és el que gasta cada secció, on se pot millorar o, en conseqüència, si tenim un escape tant de llum, d'aigua, saber per què, en quin moment i com solucionar-ho a temps i que no se faci un desfase a l'hora de donar-te compte i si t'has donat compte tard. Vam fer una campanya també d'eliminar plàstics, i amb això hem incorporat l'aigua de quilòmetre zero, és aigua que donem als clients gratuïta, sí que és veritat que és una aplicació per llei, però hem subministrat, tenim instal·lades diferents fonts on el client pot accedir a aquesta aigua gratuïta i emportar-se-la fora de l'hotel per si fa una sortida i no tenir necessitat de comprar aquesta aigua. El punt fort que tenim a l'hotel i amb el que últimament ens estem fent molt famosos és el que inicialment van implantar fa 25 anys. És un sistema d'aigües grises on recollim aquestes aigües de les piques, les dutxes i les banyeres, passen a través d'unes canonades internes que van d'anada cap al dipòsit. Aquestes aigües són filtrades perquè a vegades hi ha partícules, hi ha coses que venen de les piques o el sabó, i és filtrada per uns dipòsits i passada al dipòsit central on la clorem, l'únic tractament que porta és cloro, i és de retornada a través d'un motor i unes altres tuberies internes cap a les cisternes de l'hotel. Aquí és on acaba la vida d'aquesta aigua. He de dir que aquest projecte, amb el seu inici, va ser un projecte on ens van criticar, perquè van dir que no érem ètics. A dia d'avui crec que hi ha algun projecte que es va quedar al calaix i que ara estan arrepentits de no haver-lo fet-lo servir. Ens deien doncs, que al no utilitzar l'aigua de la xarxa estàvem robant aigua i llavors no era ètic tenir aquest sistema. Crec que avui dia doncs, no és equitatiu, no? Els percentatges, hem parlat abans de que la mitja està amb 220, crec, litres per estança i com veieu nosaltres el 2022 tenim 191 litres. Veieu que hi ha dades doncs, que són una mica disparades, com pot ser el 2020. El 2020, recordeu tots que estàvem en època de Covid, el sistema es va parar perquè no sabien com impactava el virus i llavors van pensar que els mesos que van poder tenir obrir, òbviament van ser molt pocs, doncs parar-ho perquè el que no volia era, doncs, no volíem donar doncs, o transmetre a sobre de tot el que hi havia. Es va parar i com veieu es va disparar doncs, a dades fora, quasi com al començament del 1997, que és quan es va començar. Hi ha anys doncs, que es dispara una mica aquest consum, però heu d'entendre no, que el dipòsit ha de tenir un manteniment, s'ha de reparar, que si es buida la piscina també doncs, afecta al final el consum, i... però bueno, crec que la línia doncs, anem amb una línia bastant optimista. L'aigua que s'ha pogut recollir durant tot aquest temps, l'aigua que he reutilitzat, doncs veieu també que la gràfica doncs, va amunt i avall, això fa diferència clar al consum o al problema que hem tingut aquest any doncs, de lo mateix, no? De manteniment i de més. L'any més relatiu doncs, va ser el 2019, que van recollir 10.672 metres cúbics i el 2020 va estar parat, el 2021 no van tenir estances apenas i ara intentem remuntar una mica més per arribar doncs, a valors doncs, dels anys anteriors. En total, amb tot aquest temps, com ha dit el company, hi ha uns 260 milions de litres d'aigües que hem recuperat. La xifra que veieu aquí és xifra real, però hi ha una part, que ara us explicaré, que no està comptabilitzada perquè no tenim la dada, però que forma també part d'aquest circuit. Això és equivalent a 86 piscines olímpiques i en consum humà creiem que es podrien haver nutrit 1.000 famílies durant tot un any. Dintre d'aquest sistema vam voler donar una segona vida a aquesta aigua i això va involucrar o va formar part de diferents projectes que, com ens ha explicat el company Sergi, ells van estar implicats, va estar implicat l'ACA i la Universitat de Girona. Va començar amb el projecte de Deumet, que va ser on vam motoritzar tota la part de subministres. Seguidament van haver-hi altres projectes que es van sumar i ara l'últim que tenim en marxa és el Reumet MP3, que és l'últim projecte que crec que és el més innovador per al temps que estem. Aquest projecte consta d'utilitzar aquestes aigües grises. És aquí on us he dit que hi ha un percentatge d'aigua que no sortia amb les xifres reals perquè hi ha una part d'aquesta aigua que s'està fent servir per poder regar un jardí ornamental i nutrir a les plantes de jardineria. Amb aquest projecte està implicat també l'Ajuntament de Tossa, que ja ha implantat el projecte i ja està regant els seus jardins amb aquestes aigües grises. I la segona part i l'última seria fer servir aquestes aigües per cultius i fer-les servir per regar de moment hortalitzes. Nosaltres a l'hotel tenim instal·lat la part que seria la part més científica, més de rec d'aquestes plantes i és on venen els científics a fer les comprovacions de si realment és factible o no. Després hi ha la part científica, que és la que s'emporten ells a la universitat, que és on acaben de mirar la durabilitat d'aquestes plantes i com afecten els nutrients dintre d'aquesta part de cultiu, que seria la que finalment nosaltres faríem servir per a l'ús comestible. Crec que és un valor fonamental que, a part de fer-la servir i reutilitzar-la dintre del nostre sistema, donar-li aquesta segona vida que al final és la que ens ajudarà si algun dia de veritat tenim la necessitat d'un recurs d'emergència. I per últim, creu que m'he adaptat als 10 minuts que se m'han donat, volia despedir-me, donar les gràcies per poder explicar-vos com treballem, què és el que intentem fer, i despedir-me amb aquesta frase de quan protegeixes l'aigua, protegeixes la vida. De moment l'aigua és un recurs que no podem fabricar, que ens hem de mullar el que podem reciclar i que està clar que estalviar avui és l'aigua de demà, si no hi ha una altra manera de poder inventar-la. Moltes gràcies, Laura. Molt interessant el cas de l'hotel. Evidentment ens acompanya la Maria Àngels Marí, que és presidenta de l'Aliança per l'Aigua d'Eivissa i Formentera. Ella és llicenciada en Economia, des de l'any 2012 secretari general de la Junta Directiva de la Petita i Mitjana Empresa d'Eivissa i Formentera. Aquest càrrec el compagina des del desembre del 2020 amb la presidència per l'Aliança per l'Aigua d'Eivissa i Formentera, amb la voluntat de promoure una gestió integrada i sostenible de l'aigua a aquestes illes. L'Aliança per l'Aigua, promoguda des del 2015, és una associació formada per institucions públiques, entitats privades del sector turístic i de l'aigua, el sector agrícola i la societat civil. Prioritzar el consum d'aigües dessalades pel proveïment urbà, reutilitzar les aigües depurades per tancar el cicle de l'aigua o millorar la coordinació entre organismes públics per a la integració de les polítiques públiques amb incidència en la gestió de l'aigua són algunes de les seves prioritats. Moltes gràcies, Maria Àngels, per estar aquí. Moltes gràcies. No funciona. Sí? Se m'escolta? Perfecte. Vaig agafar el ratolí. Demano a l'organització si ho puc fer des d'aquí per no donar l'esquena als d'allà. És que t'he vist i dic, si puc... Doncs bé, en primer lloc volia donar les gràcies a Eurecat, a les entitats organitzadores d'aquest esdeveniment, sobretot per convidar-nos a explicar l'experiència de l'Aliança de l'Aigua. Com bé ha dit el presentador, soc economista, soc la secretària general de PIMEF, que és la petita i mitjana empresa d'Eivissa i Formentera, però som membre fundador de l'Aliança de l'Aigua i volem explicar una mica perquè va néixer i que és el que va originar una situació que, com veureu, fa molts anys va ser molt crítica. Aleshores, què ens va passar? L'Aliança de l'Aigua... Espera. Aquí, perfecte. En primer lloc, què és l'Aliança de l'Aigua? Ho ha comentat el nostre company. L'Aliança de l'Aigua és un espai de participació transversal que sobretot treballem per una gestió sostenible de l'aigua. I diràs, perfecte, quina definició més completa. Però a mi m'agradaria, abans de començar a dir o a explicar què som, què fem i de més, d'on veníem. Per què es va crear el 2015 l'Aliança de l'Aigua? Bàsicament, l'Aliança de l'Aigua va començar per una situació que entre els anys, com podeu veure, 2014-2016, més o menys, que ens passava sobretot a l'illa d'Eivissa. Dic sobretot a l'illa d'Eivissa perquè a l'illa de Formentera, a les illes Pitiuses, tant a Eivissa com a Formentera, estan aïllades, amb la qual cosa, si no hi ha aigua, no en tenim. Allà l'aigua que tenim és dels aqüífers. L'illa de Formentera i en algun cas puntual a Eivissa ens han tingut que portar aigua amb vaixells, aigua potable. Algo que potser, i sé que aquí esteu, bueno, aquí i a la gran part de la península s'està en una situació crítica, però clar, nosaltres que estem aïllats. Aleshores, volem explicar una mica la situació que veníem. Sobretot, què passava a l'illa d'Eivissa, perquè aquí sí que ens vam trobar que la situació a l'illa d'Eivissa, i he intentat fer aquestes primeres presentacions amb retalls de premsa, perquè no veieu, sinó que realment el que passava. El 2014, 2015, 2016 teníem la majoria dels aqüífers sobreexplotats i salinitzats, molts d'ells amb una capacitat d'un menys d'un 30%. Imagineu-vos, crítica. Aquí teniu alguns retalls de premsa, la majoria són de l'any 2015, que és el punt àlgid on la situació va ser més crítica, on ens trobàvem on pous de l'aqüífer de Serragrossa d'Eivissa estava totalment sobreexplotat i salinitzat. Aquí ho veis, acuíferos de Ibiza están al 29% de su capacidad, 12 de los 17 acuíferos están en mal estado por falta de agua o salinización. El Gobierno reconoce que Ibiza se encuentra en una situación de sequía en grado de alerta desde mayo de 2015. El problema s'aprovaran mesures i tal. Vam arribar a una situació molt crítica, però la gent de les illes no entenia si pagava el cànon de l'aigua perquè havíem arribat en aquesta situació tan crítica i perquè les infraestructures, que ara també en parlarem, perquè havien estat en mal lloc. Aleshores, partíem d'una situació de base malament, on portaven, com podeu veure aquí, això és l'evolució de l'aigua dels índexs de sequera hidrològica del 2013 fins al 2023, i les tres fletxes que veus són les puntes que vam tenir 2014, 2015 i 2016, on la major part vam estar, com podeu veure, els nostres aqüífers estaven en situació de prealerta, però van tenir uns mesos que vam arribar a situació d'alerta. La del mig, que és quasi ja estàvem en situació d'emergència, aquí és quan es va crear l'Aliança de l'Aigua. Aleshores, teníem problemes d'abasteciment, on veníem de períodes repetits d'alerta de sequera, teníem uns aqüífers sobreexplotats i molt salinitzats, i llavors ens trobàvem amb problemes d'abasteciment, sobretot poblacions on no hi havia aigua, on hi havia talls d'aigua, o l'aigua que es subministrava era tan sumament salada que molts, ja no només a nivell de vivendes o de població, sinó que ens trobem que, per exemple, i aquí jo entro a la meva part de patronal, molts de negocis es trobaven cafeteries que tenien que posar dipòsits d'aigua perquè l'aigua que entrava per l'aixeta era tan sumament salada que es rompien les calderes, els termos, es rentavaixelles i de més. Podeu veure aquí, seguim amb les notícies, resolver el problema d'aigua, el principal reto para Eivissa, la zona de Sant Jordi supera sin problemas un agua de agua el fin de semana más crítico, va haver inclús dies concrets que no sabíem si tindríem a prou aigua per a tothom, i sobretot zones, sobretot la zona de Sant Jordi, que hi havia l'aqüífer de la Serragrossa, que estava tan sobreexplotat que era tan dolenta que provocava problemes de salut. A més d'això, teníem una xarxa de subministrament malament, no? El següent, no s'havien fet millores durant molts d'anys. De fet, l'any 2015 teníem trams d'alguns municipis amb connexions on les pèrdues d'aigua per les tuberies, perdoneu el meu eivissenc, que si alguna paraula no enteneu ja dic que em corregíssiu, on les pèrdues eren superiors al 85%. En determinats trams. Aleshores, hi havia fugues, aquí podeu veure, Ibiza pierde en fugas casi tanta agua como la que produce las dos desaladoras, tenia constancia Sant Josep de hace un mes de las fugas del agua i falta d'aigua i de més. I de més, perdíem aigua, no teníem aigua, aigua salada, i a més teníem desaladores construïdes que no funcionaven, que no estaven posades en marxa, les tenien que activar. Aquí ja entrem amb el tema de competències, que si per part del Ministeri o per part del Govern Balear, però estaven fetes que només era donar-li el botó, com comentava abans la nostra companya Gemma, i posar-les en marxa, o no estaven interconnectades, és a dir, hi havia actualment, ara no sé el número exacte, però em sembla que hi ha entre 4 o 5 desaladores, ara en aquell moment en funcionaven dos, però s'havien de posar en marxa la de Santa Eulària, la d'un municipi, i connectar amb altres poblacions perquè si sobrava aigua que es pogués repartir, no? Aleshores teníem això, dessaladores construïdes sense funcionar i falta d'interconnexió. I a més, emissaris submarins totalment obsolets, on ens trobàvem que, sobretot el 2015, va ser molt lamentable la situació de l'emissari de Talamanca, on hi havia ruptures i pèrdues d'aigües totalment contaminades, setmanes sí, setmanes també, i sobretot anaven tancant les platges. I ja el darrer, per rematar, el que són les estacions de depuració d'aigües residuals, les depuradores, infradimensionades, petites, per la capacitat de gent que sobretot hem incrementat no només la població que resideix durant tot l'any a l'illa, sinó sobretot tota la població que ve turística i que suportem les illes durant els mesos d'estiu. Això realment, tota aquesta situació que era caòtica, de fet, això sobretot es va donar el 2015 i any electoral, justament per aquelles, el lema de tots els partits polítics és que va ser la legislatura de l'aigua, és que no en quedava una altra, o ho era o ho era, perquè havíem arribat al punt màxim de tots els problemes habidos i por haver. Aleshores es va decidir, gràcies a l'experiència anterior, també ho vull dir, i en els bons resultats que es va fer l'any 2012, que es va crear per un projecte de prospeccions petrolíferes que es volia fer a prop de les illes entre València i entre Eivissa, el Cairn Energy, es va crear l'Aliança Mar Blava en aquell moment i va ser el primer moment que entitats empresarials, organitzacions medioambientals, administració pública van treballar de la mà i van aconseguir parar el projecte. Degut a aquesta bona experiència, això va fer que el 2015 ens vam trobar en una situació complexa, límit i extrem, i activament van constituir el que és l'Aliança de l'Aigua. Bàsicament ja sabeu els motius per què es va crear. Què és l'Aliança de l'Aigua? Bàsicament, com he dit, som una plataforma de feina social per la participació, difusió i coneixement i sobretot el que volem promoure és la gestió integrada i sostenible de l'aigua i aconseguir, per un cop, tancar el cicle de l'aigua, perquè aquí hem parlat de diferents etapes del cicle de l'aigua i l'objectiu final que intentem promoure és tancar el cicle de l'aigua a Eivissa. Evidentment, qui forma part de l'Aliança de l'Aigua, aquí teniu una imatge, però bàsicament no vull per les fotos, sinó per el tipus de membres de la Junta Directiva, que evidentment som els representants, llavors tenim aquí els coordinadors, que ens acompanya aquí la Marina, però forma part una federació empresarial, una organització d'àmbit, una fundació d'àmbit medioambiental, la Cooperativa Agrícola de Sant Antoni, associacions de veïns, una associació SOS Aigua d'Eivissa d'àmbit medioambiental, una associació de piscines naturalitzades, Foment de Turisme i voluntaris. Aleshores, els membres de l'Aliança són, per un costat, sector públic, on participen els dos consells insulars, d'Eivissa i de Formentera, així com, perdoneu que tinc el coll una mica així, així com tots els ajuntaments de l'illa d'Eivissa, sector privat, que aquí bàsicament associacions com Aquália, Foment de Turisme, Federació Hotelera d'Eivissa i Formentera, la petita i mitjana empresa, tant d'Eivissa com de Formentera, FACSA i l'Associació d'Empresaris i Professionals de Sondejos i de Pous, sector agrícola, les diferents cooperatives agrícoles que hi ha a l'illa d'Eivissa i de Formentera, així com la comunitat de regants i societat civil. Aquí tenim diferents associacions d'àmbit medioambiental, com podeu veure, de diferent tipus. Què defensem? Aquí intentaré, sobretot, la defensa, evidentment... Perdona, Maria Àngels, tens 5 minuts. 5 minuts? Vale. Sí, ara ja és més ràpid. Què defensem? Sobretot la dessaladora, allà com he dit, és l'única mesura que tenim per recarregar i utilitzar aigua, prioritzar el consum d'aigües dessalades en contra de les dels aqüífers, la reutilització, reutilitzar les aigües depurades per usos urbans, agrícoles i medioambientals, reduir el que és les pèrdues d'aigua a les xarxes d'abastiment a que siguin inferiors d'un 17%, dir que hi ha molts de municipis ja ho estan complint i aquells que tenien unes pèrdues superiors en alguns trams de superior al 82% ja s'està reduint, perquè sí que va haver una posta en marxa a partir del 2015 on s'ha treballat molt i s'està treballant molt. Sanejament, reduir l'abocament de salmorres a la xarxa, que és el principal problema que ens trobem actualment i de sempre a les depuradores, que molts establiments hotelers tenen dessaladores privades i tota la salmorra la aboquen a la xarxa, amb la qual cosa el residu que t'arriba o l'aigua que t'arriba a les depuradores està sumament salada que per molt que depuris és que no arribes a desalinitzar. La planificació hidrològica amb polítiques actives, fomentar l'optimització dels recursos hídrics al medi rural, actualitzar i revisar les concessions d'usos d'aigües, perquè ens trobem que moltes autoritzacions de pous privats es van concedir per un ús agrícola i a dia d'avui l'agricultura no és un fort a Eivissa. Aleshores, sabem que aquestes concessions s'estan utilitzant per altres coses. La depuració, coordinació entre agents públics i privats i garantir transparència en la gestió de l'aigua. Ara, molt ràpid, com he dit, volem tancar el cicle de l'aigua, però què és el que fem actualment? Actualment tenim les línies de participació. Participem activament, mensualment ens reunim, sector públic, sector privat, sector social, sector agrícola. Sí que constantment tenim una participació. Dins de la participació, aquí vull remarcar, ja que tinc poc temps, sobretot que ho van fer l'any 2019 i ara ho han tornat a fer amb motiu de les eleccions municipals i autonòmiques, en el nostre cas, i insulars, la firma del Pacte de l'Aigua. Han fet un document on deim quines polítiques s'han de fer, quines actuacions s'han de fer. Ho van fer el 2019. El 2023 el que han fet és què és el que vam demanar, què és el que han fet, què és el que estem en procés i què és el que no s'ha fet, i què és el que s'hauria de fer per 2023, i dir que ho han signat tots els partits polítics, tant a l'illa d'Eivissa com de Formentera, amb el compromís d'incorporar totes les mesures dins del seu programa polític per garantir que governi qui governi, aquestes mesures les aplicaran. Un altre tema és el tema de l'educació, que dins de l'educació fem sobretot difusió com a meta per comunicar i sensibilitzar la població local i turista. Destaca accions formatives que fem pràcticament setmanalment, tallers amb sector infantil, amb nens, a l'escola sector infantil i primària. Sí. I ràpid ja, fent campanyes pel sector turístic i ja m'he quedat amb la... Aquí són campanyes d'aigua, que si voleu ja m'adona, amb indicadors que fem, i llavors, disculpeu, amb la part d'investigació, que sí que estem treballant, però us convido, ja que no tinc temps, mireu el que és la pàgina web de tot el que fem i tot el que hem aconseguit des que es va crear. Sobretot ho volia tancar que vam partir d'una situació crítica a l'any 2015, però sí que és veritat que ha creat un revulsiu on actualment hi ha molt de consciència tant pel sector privat com pel sector públic i s'han fet moltes inversions perquè no en teníem una altra. Disculpeu que m'he allargat una mica. Moltes gràcies Maria Àngels. Un bon exemple d'una bona governança per atacar un problema. I el tercer convidat en aquesta taula és el Gerard Bofill. Ell és responsable de l'Hotel Can Buch, ecoturisme. Aquí tenim presents empresàries de l'Associació d'Ecoturisme del Delta, vinculades a la Carta Europea del Turisme Sostenible. Segurament seràs un exemple molt interessant per elles. El seu àmbit de formació professional ha estat l'esport, però en els darrers anys s'ha format en permacultura pel disseny de finques agrícoles més sostenibles i en agricultura regenerativa. Ha tingut l'oportunitat d'implementar tots aquests coneixements amb l'impuls de la creació de Can Buch, un hotel 100% autosuficient també pel que fa a l'aigua. Can Buch és una masia del 1621 restaurada el 2020 per artesans amb materials ecològics i mitjançant tècniques tradicionals. L'hotel està al mig del bosc, compta amb un projecte de sobirania energètica d'autoproducció, llum, calefacció, aigua, desguàs i amb un projecte d'eficiència hídrica. Recull l'aigua de la pluja, la potabilitza, en controlen l'ús que en fan i un cop utilitzada la netegen a la fitodepuradora per reutilitzar-la per regar. Moltes gràcies, Gerard. Explica'ns més detalls de com vulguis, si vols des d'aquí a l'atril, com et vagi millor. El que tu em diguis. No, des d'aquí? Com vulguis, d'aquí perfecte. Molt bé. Primer de tot demanar disculpes perquè aquest matí tenia una altra ponència a la Costa Brava i no he pogut venir abans. Bé, Can Buch és un hotel que va néixer fa 2 anys. Va néixer a través d'un procés personal meu. Jo tota la vida havia estat vinculat a la ciutat, al món de l'esport, i per portar un ritme de vida molt accelerat no vaig fer cas del meu cos. El que em va passar és que em vaig posar malalt i arran d'això vaig tenir que buscar respostes a què m'havia passat. Durant aquest procés de buscar respostes vaig estar apartat de la societat, apartat de temes laborals i vaig poder-me formar de forma individual i també mitjançant cursos amb tots els temes que a mi m'inquietaven per trobar la curació. I aquí va ser quan vaig començar a llegir sobre permacultura, sobre sostenibilitat, sobre ecologia, sobre permacultura, diferents vessants que anaven totes lligades una de l'altra i que jo vaig anar aprenent sobre la marxa. Al cap d'un temps el que em vaig donar compte és que la meva veritat i la meva forma d'entendre la vida havien canviat de la persona que jo era abans i que totes aquestes coses que jo havia après les volia implementar a la meva vida a partir de llavors perquè ja no podia tornar a viure de la forma que havia viscut abans. Aleshores va ser quan vaig decidir que volia canviar la meva vida, evidentment que no podia tornar a on havia estat visquent abans, i vaig buscar un lloc per viure i implementar totes aquestes coses que jo havia après. Aleshores vaig començar a buscar per Catalunya, em vaig enamorar d'una vall que es deia la Vall de Llémena, que estava a la Garrotxa, i aquí vaig començar a mirar amb subvencions, amb ajudes, amb bancs, com podia jo materialitzar d'alguna manera un lloc on poder viure i implementar o crear tot això que jo havia après. Vaig aconseguir-ho fer, vaig poder muntar tots els bancs, vam rebre una subvenció de fons europeu que després, com ha comentat, ha acabat sent amb una carta europea de turisme sostenible una certificació a l'hotel. I bé, amb tot aquest entorn a nivell econòmic que em permetien poder crear el projecte, doncs vaig agafar aquesta finca i per la meva ideologia vaig decidir que ho volia fer tot de manera sostenible. Vam agafar aquesta masia estava al mig del bosc i vam decidir que tot funcionés amb energies renovables, tant l'electricitat com l'aigua, com el clavegueram, com la calefacció, tot ho fèiem nosaltres perquè no ens arribava res. Centrats més aquí amb el que seria el tema de l'aigua, sí, aquí és el que us comentava, que nosaltres tot ho fem a nivell d'autosuficiència energètica. Pel que fa al sistema de l'aigua, nosaltres hem definit 5 fases. El que fem és que nosaltres tota l'aigua que fem servir la utilitzem, la potabilitzem evidentment per poder-la utilitzar i després d'utilitzar-la la reciclem per poder-la fer servir per regar. És a dir, fem un cicle complet des que la recuperem o la recollim fins que en fem un ús i fins que després la reciclem per tornar-li a donar un segon ús. Aleshores, bé, nosaltres tenim aquests 5 punts, que seria el punt de recollida, el punt del que seria l'emmagatzematge, el punt del tractament, el punt del consum i el punt del reciclatge. Pel que fa al que seria la recollida, que seria el primer de tots, la recollida el que nosaltres fem és captem l'aigua de 2 fonts. Un seria la font de tota l'aigua que cau per les teulades i després per un pou que té la masia a nivell antic. Aleshores nosaltres aquestes 2 aigües les barregem. L'aigua de pou és una aigua molt mineralitzada i l'aigua de pluja és una aigua destil·lada. Aquestes aigües es complementen també pel que fa a les coses dolentes. Normalment l'aigua que és aigua de pluja té molts metalls pesats i les aigües que provenen del que seria de pous o d'aigües subfreàtiques contenen molts productes derivats del que seria la ramaderia i l'agricultura, ja sigui nitrits, ja sigui una sèrie de químics que es fan servir avui en dia amb aquestes pràctiques. Aleshores barregem aquests 2 tipus d'aigua, les captem, ja sigui com us deia, del pou o de la teulada. Abans d'arribar a l'emmagatzematge passen per un prefiltre filtre de graves. Aquests prefiltres de graves vindria a ser, perquè us imagineu, una piscina on arriben aquestes aigües, tenen diferents tipus de graves que el que fan és separar la matèria orgànica i fer que aquesta matèria orgànica no entri en els dipòsits, i un cop passen perquè aquests prefiltres de graves entren als dipòsits, que és el lloc on l'emmagatzemem. Aquests dipòsits estan sota de terra, no arriben als ratjuva, per tant no es poden podrir, no es poden fer aparició d'algues, i aquí la guardem fins que la necessitem fer servir. Per fer-la servir el que nosaltres fem és la guardem en uns segons dipòsits, que són aquests que veieu aquí, que estan a dalt de la muntanya. Aquests dipòsits nosaltres els tenim a dalt de la muntanya perquè després, un cop en fem consum, ja no necessitem electricitat. És a dir, nosaltres tenim aquest dipòsit sota l'aigua, que és una aigua que certifiquem que no pot haver-hi presència de bacteris, la fem pujar en aquests dipòsits, en aquests dipòsits la fem pujar amb el sol amb una bomba de baix consum, i aquí els emmagatzemem per quan a la masia es necessita fer servir aquesta aigua sense necessitat d'una bomba elèctrica. A partir d'aquí, quan aquesta seria la diapositiva prèvia, em disculpareu, aquí teniu un exemple del que serien els prefiltres de graves quan arriben les aigües tant de pou com de pluja que passen per aquests diferents espais de graves, i amb aquesta pujada de 2 quilos de pressió la pugem en aquests dipòsits blaus que havíeu vist, que són de 10 metres cúbics, que és on emmagatzemem l'aigua per poder-la fer servir per l'hotel. A partir d'aquí, quan l'aigua baixa del que seria de la muntanya sense electricitat, passa per aquest passa per dos espais, un és un prefiltre de cel·lulosa i l'altre és un desinfectant de ratjuva. El ratjuva, l'avantatge que nosaltres ho hem fet i ho hem decidit per forma ecològica, és perquè no hi volíem posar cap química a l'aigua, cap residu que afectés a la salut de les persones. Aleshores, aquesta aigua passa per aquests ratjuva, són 100% homologats a nivell europeu. El que passa és que aquesta aigua que passa per aquest ratjuva no conté cap químic, per tant se li ha de fer un consum durant 1 o 2 dies perquè si no, com qualsevol medi natural, podria desenvolupar bactèries. Aquests són els dos prefiltres o els dos espais que fem servir per potabilitzar l'aigua, i aquesta aigua seria la que ja arribaria a la masia per poder-ne fer un ús. Després aquí tenim 2 línies, l'aigua ja corrent directament arribaria als banys perquè ja està potabilitzada, ja està filtrada, i després, en el cas de voler fer un consum humà, passaria per una osmosis inversa, que al final ens assegura el fet que no hi hagi qualitat, que sigui una qualitat perfecta, no hi hagi derivats que puguin venir del que comentàvem, de metalls pesats de l'aire o de productes agrícoles que estiguin en el subsol. Fem aquesta desinfecció i mitjançant, en aquest cas, el tema d'un acumulador i de biomassa, l'escalfem en el cas que vulguem que sigui aigua calenta pels banys. Ja l'últim tema, un cop ja s'ha fet aquest consum, a la masia ja han fet aquest consum, ja sigui o per boca o per banys, aquesta aigua es redirigeix per el que seria l'alcantarillado, que es diria en castellà, que és el que porta l'aigua a la depuradora, i nosaltres hem fet una depuradora de plantes, és una depuradora feta amb canyís mediterrani, i aquesta depuradora barreja plantes, com es diu fitodepuradora perquè barreja plantes i graves, i en aquesta depuradora la barreja entre graves, plantes i bactèries, el que fan és eliminar la quantitat de matèria orgànica i la quantitat de nitrogen. I el que fem és passem aquesta aigua per aquesta depuradora, aconseguim analitzar-la i veure que no té uns valors perjudicials per la salut ni per qualsevol medi, i aquesta aigua, un cop l'hem fet passar per aquesta depuradora, l'emmagatzemem i després la fem servir per regar. No es pot fer servir per regar horta, no es pot fer servir per regar jardinaments on després hi hagi un ús humà, però sí que es pot fer servir per regar fruiters, es pot fer servir per regar camps de conreu. Aleshores és el que nosaltres fem per donar-li aquest tancament de l'aigua. Ara mateix estem movent uns 2 milions de litres d'aigua a l'any, que sembla que no, però al final són 2 milions de litres l'any que nosaltres acabem estalviant de treure'ls d'un altre lloc, i que imaginem si per un hotel que ara mateix té 10 habitacions són 2 milions d'aigua a l'any, imaginem si poguéssim arribar a ciutats o arribar a altres volums de població que realment deuen moure unes quantitats d'aigua molt més grans. Això és una mica tot. Fantàstic, Gerard. Moltes gràcies. Doncs bé, ara és el moment per tenir alguns minuts per no masses, ens hem cenyit el temps, el Gerard ha sigut molt concís i ràpid, però tenim alguns minuts per si voleu fer alguna pregunta, ja sigui la Laura, la Maria Àngels o el Gerard. La Ima té una pregunta. Bé, 2 cosetes. L'Aliança per l'Aigua és una estructura, consorci, associació, o és simplement una aliança de voluntats? Aquesta és una pregunta, després una altra. No, l'estructura jurídica, si em preguntes per tal, és d'associació. però, per exemple, l'òrgan de participació, sobretot, per exemple, a l'hora d'arribar a acords, de planificar, és de consens, però ens involucrem tots. Vull dir, sobretot aquí he de destacar que a partir del seu naixement fins ara té una activitat molt participativa, molt activa, molt implicada per tots. Vull dir, per falta d'ells, perquè és que fem moltes coses, hi ha una part molt important que sobretot és la d'investigació. Anualment fem els indicadors de l'aigua, on fem un anàlisi on traiem, per exemple, la qualitat de les aigües de bany, la qualitat de l'aigua dessalada, la qualitat de l'aigua depurada, els consums per municipis. Fem les campanyes tan destinades, ara mateix tenim que fa ja bastants anys que funciona el sector hoteler, que són unes estampetes i uns pomis, que a més inclús alguna distribuïdora d'aigua com Aquália, Faxa, ho han incorporat a les seves factures perquè tothom ho vegi, accions polítiques de formació a infants. I després, per exemple, des de l'Aliança de l'Aigua hem redactat els plans de gestió sostenible dels diferents municipis, ho hem fet nosaltres des de l'Aliança amb el consens de tot, juntament amb els diferents ajuntaments. Amb el Govern Balear han fet les aportacions al pla hidrològic, es va aprovar fa quasi 4 anys, ara de fet estem fent les aportacions per al nou i estem ajudant els municipis amb ordenances d'estalvi d'aigua i mesures que han d'aplicar. Recentment, jo crec que com a tot, vam tenir una reunió amb recursos hídrics farà més o menys 2 setmanes on, si la situació és com és, segurament d'aquí a uns mesos, sobretot els mesos més alts d'estiu, començarem amb restriccions probablement, però ja ho estem consensuant amb tots els sectors. Aleshores, nosaltres no som reivindicatius, som més de fer feina. Com heu vist, dins dels nostres membres hi ha associacions molt d'àmbit ambiental que tenen aquesta feina, però sobretot som de fer feina i d'ajudar. Volem ser una ajuda, un assessor a les diferents parts i no reivindicatiu. Però el format és, la forma jurídica com a tal és d'associació. I feu aportacions econòmiques, és a dir, per a financiar-ho, tots els membres feu alguna aportació econòmica? No, de moment el finançament fins ara que hem tingut és com hem col·laborat amb les diferents administracions, per exemple, en campanyes de difusió d'estalvi d'aigua, s'han fet campanyes que han estat subvencionades o finançades, més bé, perdó, per gestors d'aigua, per empreses privades. Després hem ajudat en l'elaboració dels plans de gestió sostenible de les aigües dels diferents municipis i els municipis ens han pagat per la feina que hem fet. Aleshores, de moment tenim aportacions, sí que hem tingut aportacions de concessionaris de platges i de més perquè la llei els obliga i llavors donacions d'entitats privades, però de moment per participar i treballar no tenim establerta una quota. Perfecte. I una altra pregunta ara. Gerard, per als dos, perquè de fet sou dos models, perquè tu, Gerard, jo estava mirant ara i que tens molt d'espai per poder fer tot el procés i està molt bé perquè si tens una finca gran i pots organitzar-ho de la manera que tu has explicat, que la veritat és que és molt eficient i és molt instructiu. En canvi l'hotel, teniu l'espai que teniu, per el que he vist a la fotografia, és un hotel que està al mig del casc urbà i per tant he tingut que fer internament tot un procés de posar totes aquestes tuberies, fent obres per dins i canviant tot el sistema. Bé, aquí hi ha un esforç important de voluntat, i això està claríssim, perquè això ho podria fer moltíssima gent i no s'ha fet, i per tant vosaltres ja heu partit d'esta base. Llavors la meva pregunta és, evidentment, des del punt de vista ambiental i d'eficiència del recurs, s'ha de fer, però econòmicament, perquè moltes vegades quan gestiones amb els privats sempre diuen que això és molt car i després no tindrà un retorn en relació a la inversió. Quina valoració en feu d'això? des del punt de vista del retorn. Clar, jo crec que al final és com tot. Jo crec que avui en dia tenim una mirada molt curtplacista i a vegades mirades molt curtplacistes és molt difícil trobar una reconversió econòmica. Jo en el meu cas sí que amb l'aigua, quan nosaltres valoràvem el fet de portar l'aigua d'alguna manera o inclús tenir que posar un pou nou amb un comptador, sí que el volum d'aigua que nosaltres fem servir és moltíssim i per tant sí que, bueno, evidentment a mig plaç, crec que vam fer un càlcul a uns 18-19 anys, la reconversió econòmica existia i sobretot veient ja també com una estratègia a mig plaç de com serà el tema de l'aigua en el futur, de que cada cop n'hi ha menys i per tant cada cop és un valor més preuat. I per l'altra banda l'únic que jo m'he donat compte és que avui en dia al final la tecnologia és tan gran i té tantes possibilitats que s'adapta molt primer a la teva ideologia i després a les teves possibilitats del teu entorn. Aleshores és veritat que nosaltres teníem els espais i ho vam poder configurar segons el que teníem, però et donaves compte que hi havia 1.000 opcions, inclús amb 1.000 preus, i aquí hi havia una barreja entre les teves possibilitats i la teva ideologia. Llavors aquí havies d'acabar trobant un equilibri fins on tu volies arribar perquè es poden fer coses virgueries increïbles i llavors aquí és una mica tot el tema que tu comentes, del tema econòmic i del tema de la teva ideologia, i això és fer números i valorar. I a vegades també suposo que si tens els diners per poder executar segons quines coses sabent que preues-la o premies la sostenibilitat per davant del que és l'economia, doncs també és una decisió personal, i més quan és un tema privat. Ara sí? Sí. Per la nostra part, evidentment ells tenen més espais i al final tu estàs enmig del poble i t'has d'adaptar al que tens. Llavors, clar, el projecte inicial és més interior, com tu dius, has explicat, i tens el que tens i l'espai que tens. Això és superclar. Has de buscar recursos que se puguin adaptar a l'espai que tu tens. Això envers a quin tipus d'instal·lació pots tenir. El tipus de subvencions, nosaltres inicialment quan vam començar el projecte ens vam acollir amb una ajuda que donava la Generalitat. Llavors, clar, penseu que això fa 25 anys, llavors era com molt innovador i la gent no apostava per aquesta manera de gestionar els recursos. Llavors, les empreses que en aquell moment tenien ja aquesta mentalitat o creien que en algun moment podia ser possible que passés el que està passant, i amb això sí que haig de dir que la nostra direcció sempre ha sigut conscient que d'alguna manera sí que hi ha la mentalitat de sostenibilitat, però al final el que heu de pensar és que hi ha un retorn econòmic, perquè tot aquest consum que tu no estàs generant és consum que tu ho tens amb l'economia, els resultats finals de la teva empresa. Llavors sí que inicialment ens vam acollir a aquesta ajuda que ens ha donat la Generalitat i posteriorment amb els diferents projectes que hem participat, com el Hotel Can Buch, que va ser a l'inici i a l'impuls també des de la universitat i des de l'administració pública també ens han ajudat. Òbviament ha hagut part en la que nosaltres hem hagut d'aportar diners, però han sigut tornats en retorn més que demostrat. Llavors jo crec que és el que diu el company, és una mica l'aposta, és una mica dir hem de començar a treballar, hem de començar a iniciar i no per el que pugui venir, sinó perquè d'alguna manera és la teva consciència, la teva manera de pensar i de poder ensenyar-ho, perquè nosaltres al seu hotel i tenir aquests clients que venen a visitar-te és una manera de dir, escolta, en dimensions grans som sostenibles. Jo crec que el missatge és aquest, no? Bé, anava a dir, tenim temps per una altra pregunta, però no tenim temps. Moltíssimes gràcies, Laura, Gerard, Maria Àngels, per haver-nos aportat aquests exemples d'èxit, de com gestionar bé aquest recurs que ara està tan en boga de tot, i agrair-vos de nou que heu vingut i que heu participat, i segurament que ens ha generat, tots estem pensant de quina manera podem extreure alguna idea de les que heu aportat per implementar el nostre dia a dia. Moltes gràcies.